Des del govern de la ciutat tenim molt clar que hem de fer tot el que sigui possible a través d'aquestes ordenances fiscals per pal·liar els efectes devastadors que està tenint aquesta crisi en les famílies i en les empreses de la ciutat. En aquest sentit, què hem fet a través d'aquestes ordenances? D'una banda, molt important, el tema dels pisos buits. D'una banda, penalitzem en aquells propietaris d'habitatges que no posen els seus habitatges en el mercat de lloguer i d'una altra banda bonifiquem els que sí que ho fan i sobretot els que posen aquests habitatges a la borsa de lloguer social i especialment els que ho fan a un preu assequible. D'una altra banda, intensifiquem la tarificació social. Això què vol dir? Vol dir que augmentem els percentatges de bonificació i subvenció de totes les taxes i impostos municipals per les famílies més vulnerables, independentment del número de membres d'aquesta unitat familiar. I finalment, per a empreses, introduïm una bonificació automàtica de les taxes municipals de Brossa i de Terrasses perquè si aquestes empreses han d'estar tancades per mesures sanitàries, ja automàticament se'ls apliqui aquesta bonificació. Aquestes són per nosaltres les 3 principals modificacions que s'han introduït en aquestes ordenances fiscals amb la línia d'ajudar les famílies i empreses de la ciutat amb aquesta situació tan excepcional que estem vivint.